Eren les 6 de l'hora baixa d'ahir quan les tropes del rei en Jaume desembarcaren al monument de la Creu de la Conquesta. L'exèrcit musulmà de Bullaia els esperava a terra, preparats per defensar la seva bandera. Eren 3.000 persones de 21 colles diferents i participaren ahir en la recreació de la batalla entre moros i cristians de Santa Porça. Una tradició molt esperada entre els participants. Em pareix una tradició molt típica i molt divertida. Hi ha moltes coses interessants i també saber ballar i disfrutar-la. Després de desfilar pels carrers de Santa Ponça i acompanyats de la música i els gegants, les tropes dels moros i cristians es tornaren a trobar en una segona batalla, molt més feroç, el calor d'en Pellicer. Quines calor d'en Pellicer, pues bueno, no ha anat molt bé la cosa. Bueno, han atacat molt dur els moros, però ara estem preparats i jo crec que la següent batalla la guanyarem. Guanyarem! Guanyarem! Ha anat bé, millor que les altres, i hem batallat bé. Yo he matado 12.200. ¿Cuántos? 42.200 he matado. Tothom venia preparat per la lluita, que es va saldar amb tres batalles. La més èpica, la batalla final a la platja de Santa Ponça. Tenim molta de feina, però no en quedarà ni un. Ah, vingarem! 794 anys després, moros i cristians s'han tornat a trobar a Santa Ponça per reviure una de les fites més importants de la història balear.